El sistema respiratori. El sistema respiratori ens ajuda a respirar i a portar oxigen a tot el cos. L'oxigen és molt important perquè els nostres òrgans funcionin bé. També ens ajuda a expulsar el que no necessitem en forma de diòxid de carboni. Quan respirem, l'aire entra pel nas o per la boca. Si passa pel nas, es neteja amb els petits pèls que hi ha allà, i també s'escalfa abans de seguir el seu camí cap als pulmons. Després de passar pel nas o la boca, l'aire viatja per la faringe. La faringe és com una cruïlla on passen tant l'aire que va cap als pulmons, com el menjar que va cap a l'estómac. L'epiglotis és com una petita tapa, que es troba a l'entrada de la laringe. Aquesta tapa és molt important perquè, quan mengem o bevem, es tanca per evitar que el menjar o el líquid entri a la laringe i als pulmons. Quan no estem menjant, es queda oberta perquè l'aire pugui entrar lliurement als pulmons. Després, l'aire entra a la laringe, un tub especial, on hi ha les cordes vocals. Les cordes vocals ens permeten parlar i cantar perquè l'aire, al passar, les fa vibrar i produir sons. A continuació, l'aire baixa per la tràquea, que és un tub llarg que condueix l'aire cap als pulmons. La tràquea es divideix en dos tubs més petits, anomenats bronquis, que porten l'aire a cada pulmó. Els pulmons són dos òrgans grans que estan dins del pit. Agafen l'oxigen de l'aire i el passen a la sang. A dins dels pulmons, els bronquis es divideixen en uns tubs més petits, anomenats bronquíols, com si fossin les branques d'un arbre. Els bronquíols acaben en petites bossetes anomenades alvèols. A dins dels alvèols, l'oxigen passa a la sang, mentre que el diòxid de carboni, que el cos ja no necessita, surt de la sang per ser expulsat quan exhalem. La sang, plena d'oxigen, viatja per tot el cos gràcies al cor que actua com una bomba. Aquest oxigen arriba a totes les parts del cos i cada cèl·lula l'utilitza per funcionar. Un cop les cèl·lules han utilitzat l'oxigen, la sang recull el diòxid de carboni i torna als pulmons per expulsar-lo. El diafragma és un múscul que es troba sota els pulmons i és molt important perquè ens ajuda a respirar. Quan inspirem, el diafragma es mou cap avall per donar espai als pulmons perquè s'omplin d'aire. Quan exhalem, el diafragma es mou cap amunt i ajuda a expulsar el diòxid de carboni dels pulmons. A l'inspirar, els pulmons s'assemblen a un globus quan s'infla. A l'exhalar, els pulmons s'assemblen a un globus quan es desinfla. Així és com el sistema respiratori ens manté vius i plens d'energia, perquè sense l'oxigen que respirem, el cos no podria funcionar.